Benvinguts emprenedors i emprenedores. En aquest vídeo aprendrem a reiniciar l'aplicació. Reiniciar l'aplicació suposa esborrar tota la informació i aquesta acció és irreversible. Per tant, hem d'estar ben segurs. Comencem! Ens adrecem a vendes per observar que tenim un historial de vendes enregistrades. Si el que volem és reiniciar l'aplicació i esborrar tota la informació, anem al menú d'hamburguesa, opcions de l'aplicació, configuració de l'app i pulsem reiniciar. Un avís ens pregunta si volem reiniciar. Pulsem reiniciar. Un nou avís ens informa que si reiniciem l'aplicació s'esborrarà tota la informació. Acceptem el procés pulsant reiniciar. Per confirmar, introduïm la contrasenya i acceptem. Primer ens pregunta si volem esborrar totes les vendes. Ara ens pregunta si volem esborrar tots els productes de l'inventari. En aquest cas els vull conservar, així que ho cancel·lo. Seguidament ens pregunta si volem esborrar totes les categories. Tampoc les vull borrar, així que torno a cancel·lar. A continuació ens pregunta si volem esborrar les comandes. En aquest cas sí les vull esborrar. Ara ens pregunta si volem esborrar el registre de clients. Tampoc els vull esborrar, així que ho cancel·lo. Seguidament ens pregunta si volem esborrar els registres de proveïdors. Tampoc els vull esborrar, així que torno a cancel·lar. I per finalitzar ens pregunta si volem esborrar les dades de l'empresa. Tampoc les vull esborrar, així que ho cancel·lo. Un missatge ens informa que l'aplicació ha sigut reiniciada. Si anem a vendes, podem comprovar que no hi ha cap registre i l'aplicació ha sigut reiniciada correctament. Sortim. D'aquesta manera tan fàcil i ràpida reiniciem l'aplicació. Visita el web de Factocat i prova l'aplicació sense cap cost.